I després d'aquesta pausa, ara volem marxar de fira. Anem concretament a la Fira de la Quaresma de Tortellà, que celebra aquest cap de setmana la 32a edició. I per parlar-ne tenim avui amb nosaltres el seu alcalde, en Josep Reig. Benvingut a la finestra. Gràcies. La Fira de Tortellà, dèiem, 32a edició. Aviat està dit, 32 anys fent-se aquesta fira. Entenc que ha canviat molt, no, Josep, la fira? Sí, bueno, però són 32 anys després de la recuperació. Expliquem-ho, doncs. És una fira que ja ve del 1740, que al segle XVIII de Tortellà era un punt comercial i de serveis molt important, de pensar que hi vivia el doble de la gent que hi viu ara, hi havia molts comerços, i fins i tot feien, se'ls va concedir en aquell moment, que encara dura, però que encara és un mercat petit, que el diumenge poguessin fer mercat. Que això no ho podia fer tothom. No, o sigui, es veu que, bueno, en fi, que poguer-ho fer un diumenge, que és el dia que d'això era un mercat que tenia molta acceptació i molta importància, no? Sí, molta importància, que a més donava vida a tots a la resta de comerços, clar, que n'hi havia molts a Tortellà, hostals, fondes i botigues de tot tipus, i bueno, es havia compartit amb un espai de comerç i de relació social molt important. No? I això que estem parlant de fa molts anys, que encara s'estava més aïllat a nivell de comunicacions, exacte, que ara, no? Exacte, encara més important. I tant. Clar, la gent com venien de vegades fent hores de viatge, amb el que podien, i llavors aprofitàvem, doncs, per abastir-se, no? les cases que estaven, doncs, a la muntanya, pagès al voltant de tot aquest espai de l'Alta Garrotxa, i llavors era un punt, doncs, neuràlgic per aquesta relació comercial i social. Que hi havia. Aleshores, hi havia el mercat el diumenge, que això ja era un gran pols d'atracció, suposo, també. I llavors, la Fira de la Quaresma, que ara té, bueno, la Quaresma, diguéssim que la gent no, és com un nom, però llavors en aquell moment tenia molta importància perquè era dels pocs actes que es permetien per fer en període de Quaresma. Clar. Recordem que quan s'entrava la Quaresma pràcticament estava tot prohibit, es havia de fer dejuni, no es podia anar a ballar, doncs a Tortellà es feia fira, es feia uns esmorzars i uns àpats importants, tot i sigui en Quaresma, fins i tot es permetia fer ball, per tant, era el motiu per anar a la fira encara era molt més important, perquè no es podia fer enlloc més. No? Clar, clar, això, clar. Evidentment, ara en aquests moments és una anècdota, no té cap transcendència, però bueno, la història és la que és. I tant, per tant, està molt bé conèixer la història per saber d'on venim i la importància que tenia en aquell moment una fira com aquesta, que, com deia Josep, durant la Quaresma no hi havia res, per tant, una bona manera de fer alguna cosa era poder venir a Tortellà. Exacte, no? Exacte. La fira, clar, entenc que ha anat també canviant. En un primer moment, clar, no sé si tenim documentació també de tot plegat, però deies que la de Quaresma era una de les que es feia al llarg de l'any a Tortellà. Estava centrada en alguna cosa concreta, és a dir, o era una fira que era una mica parador de mostra de tot el que hi havia al poble? Mira, Tortellà, com deia, era un nucli, un pol d'atracció econòmica i de comerç i d'intercanvi molt important. Es feien en aquell moment quatre fires. Quatre fires. Hi havia aquesta la Quaresma, que era la que tenia més importància, segurament per aquest fet que no es podia fer res més enlloc, clar, i la gent o venien a Tortellà o es quedaven a casa. Uh-huh. I després hi havia una per Sant Baldiri, que era el maig, una al voltant de Sant Miquel, que era el setembre, i una altra l'octubre. Aquestes eren de menor importància, però suposo que van descobrir en el seu moment que feien fires a la resta de comerços, una mica com funcionen ara les zones comercials, no? Uh-huh. El comerç crida comerç, i a la fira no entrava en competència amb els comerços locals, sinó que portaven encara més gent. No? Clar. Llavors, molt intel·ligentment, suposo que aquesta gent que en aquell moment doncs, vivia al poble d'això, van donar-li molta importància aquesta relació i que vingués gent, no? Perquè hi hagués aquesta transacció de compra-venta, de tractes socials, també. Uh-huh. Abans la gent es havia de relacionar en moments molt puntuals. I tant, no hi havia el que tenim ara, encara que els més joves pensin, exacte, que internet ha existit tota la vida. Exacte, si volies conèixer gent, havies d'anar a un lloc que hi hagués gent, no? I bàsicament. Tant. Llavors, la importància en aquells moments era importantíssima, no? I entenc que negoci se n'hi feia molt. Segur, perquè moltes vegades, hi ha anècdotes o coses que s'expliquen de que compres des de relacions personals a relacions comercials, a compra i venda de propietats, doncs s'aprofitaven per fer els de la fira, no? Uh-huh. En aquests moments de coincidència de la gent. I tant. Aleshores, aquesta fira es va fer durant molts anys i després la vau recuperar. Es va perdre? Es va deixar perdre, suposo que bueno, els temps van anar canviant, d'això, però el 1990 doncs, hi va haver un grup de gent que van dir per què no la recuperem, i realment els primers anys van ser un èxit, perquè tornava a ser una fira que era d'això. Què passa que ara de fires se'n fan pràcticament a per tot,
I, en fi, vull dir que de vegades coincidim, aquest any, per exemple, coincidirem amb la Fira de la Mel, perquè sí. la Fira de la Mel sempre és igual, i la Fira de la Quaresma es va movent en funció de la Quaresma. Del calendari, i cada cicle de 4 anys, crec que és, hi ha un any que coincidim. Bueno, no passa res, clar. Vol dir que hi haurà firaires que igual estaran allà, o gent que triarà, en fi, és igual. La qüestió és que nosaltres respectem una mica aquesta tradició, i sí que en aquells moments era segurament la mostra de tot el que hi havia més local, perquè el moviment del comerç tampoc era fàcil, i en aquests moments, doncs sí, és una mostra del que fem a Tortellà, però a més convidem altres firaires i altra gent que vulgui portar els seus productes, a banda d'altres coses i de que vingui la gent a veure el poble. És una fira, Josep, que actualment, bé, aquests últims anys, suposo que es devia aturar per la pandèmia, entenc, no? Sí, només hem deixat de fer un any. L'any de la pandèmia, el 2020, l'últim acte important que vam fer a Tortellà va ser la Fira de la Quaresma, i crec que la setmana següent ja es va tancar tot. Ja es va tancar. Sí, sí. Aleshores, el següent no es va poder fer. No es va poder fer, i l'any passat ja vam recuperar la normalitat, que va anar molt bé. Feia bastant de fred i d'això, però tot i així va venir molta gent, perquè la gent també tenia ganes de sortir. Va ser dels primers actes, diguéssim, normalitzats que vam poder fer al poble. Això s'ha notat, en general, amb tothom que hem parlat, amb els actes ara que s'estan fent, que, tothom, la pandèmia li ha afectat d'una manera o d'una altra, però aquestes ganes, potser, de sortir, de fer coses, de veure, de relacionar-se, s'han incrementat. No sé si espereu aquest any també una fira multitudinària. Sí, esperem que sí. Esperem, primer, que faci un bon dia, que la gent tingui ganes de venir a fer el vol, de trobar-se amb la gent, que al final anar a la fira no és només anar a comprar, que sí, evidentment, els firaires el que volen és vendre, però després hi ha la part social, no? D'això que és l'important. I d'això la gent en té moltes ganes, no? La gent té ganes de tornar a recuperar aquesta normalitat, de trobar-se, de poder sortir, de no tenir restriccions, i bueno, això es nota amb tots els actes que s'estan fent. No? Abans comentava, Josep, el tema que a la seva època, quan es feia aquesta fira a la Quaresma, que no es feia res més a tot arreu, es podia fer un bon àpat, que això era una de les coses que no es feia durant aquell període de temps. Hi ha l'esmorzar del traginer, que és una de les, entenc que deu ser una de les coses que s'han anat perllongant amb el temps. Sí, bueno, és un esmorzar, diguem, del traginer, perquè llavors es fa la gent que... Els primers que esmorzaven per la fira era la gent que portava les coses, els traginers. Els traginers. I aquests a cap hora ja eren allà i evidentment venien d'un viatge llarg normalment i penós. I Ramon després havien de fer un bon esmorzar, evidentment, per recuperar forces. I ara el que es fa, doncs, és la gent a diferents establiments poden anar a fer un esmorzar que no el fem habitualment, almenys la majoria de la gent, que és, doncs, o carn a la brasa o que sigui, aquelles coses de puntilla, menjars potents d'aquella època, però que, bueno, en fi, és una manera també de... Hi ha gent que amb l'esmorzar ja dina, directament, no? Però, bueno, és també per donar-li aquest caire, que la gent se n'adoni que, esclar, la gent que abans feia aquest treball tan físic, que feia tantes hores de viatge, clar, evidentment, l'hora d'esmorzar per ells era quasi el dinar, i a més a més, s'ho mereixien, no? I havien de recuperar forces, no? Per tant, és una mica el tret de sortida, podríem dir, dels actes de la fira, aquest esmorzar del traginer, que tothom que vulgui el pot anar a fer als diferents establiments. I després hi ha també diferents coses, perquè, de fet, la fira és molt completa i tenim exposicions de vehicles antics, també. Aquí ja que parlem de coses de fa temps, en veurem uns quants, no? Sí, aquí, bueno, ja fa un temps que la gent de motor antic, d'aquí a la Garrotxa, de l'Hot, doncs venen a veure i exposen els seus vehicles, bueno, és una atracció més, i bueno, pensem com que també aquesta fira ve d'una tradició de molts anys. Que bueno, té un sentit i està dins del context, doncs, que la gent pugui recordar aquells vehicles, que moltes vegades diu, mira, jo havia tingut aquest, exacte, el meu primer cotxe, o cotxes que encara ningú ha vist mai, no? Per tant, sí, hi ha aquesta exposició que a més després fan un vol pel poble, i és interessant. Molt bé. També aquest any, Josep, inaugureu un espai que heu remodelat i que aprofiteu i feu una mostra d'una exposició d'escultures. Sí, aprofitem que durant aquest estiu passat hem arreglat el darrere de l'església, que era l'antiga cellera que en deia abans, i hem, doncs, reordenat l'espai i hem millorat l'ajardinament i, bueno, li posarem el nom dels jardins de la cellera i aprofitarem això, aquesta inauguració, per també exposar peces d'un escultor local, que és en Manel Solà, que és l'autor del Monument de la Xiruca, que és el que presideix l'entrada del poble, i bueno, per donar-li també un cert aire cultural, doncs, en aquest espai, perquè a més està en l'entorn de l'església, que és un monument històric,
amb unes peces d'escultures que no són històriques, que són més contemporànies, però per lligar una mica d'allà on venim i allà on som. No? Pareu aquesta exposició. I també un altre concurs que m'ha cridat l'atenció, d'all i oli. Seguim amb aquesta tònica de gastronòmica, podríem dir, o és per alguna altra qüestió concreta? No, el concurs el vàrem recuperar a Tortellà. Anteriorment es havia fet una fira de la cervesa que havien, l'altre consistori havia organitzat un concurs de l'all i oli que tenia un cert èxit i nosaltres els hi vam copiar la idea. I vam dir, bueno, ja que no fem la fira, el traslladarem aquí, i al migdia, bueno, fem un concurs d'all i oli per la gent que vulgui participar, i és un moment molt simpàtic, molt divertit, i gent que no n'ha fet mai descobreix que, bueno, que té habilitats, i bueno, és una mica també per crear aquest ambient, doncs, de fira i d'acostament i que la gent es relacioni entre ells. I el jurat ha de tastar tots els alls i olis, Josep? Sí, bueno, hi ha un jurat expert, en principi, que són gent del món de la cuina, i d'això, però, en fi, hi ha la part del vot popular, entre tots decidim una mica qui és el guanyador, no té cap ànim competitiu, sí, sinó que l'ànim d'aquest és que la gent passem una bona estona, ens fem bufar de riure i que sigui divertit i que tinguem ganes de tornar-hi. Ara parlàvem una mica d'aquesta socialització. Avui en dia els pobles, a Tortellà, aquesta part més social de trobar-se la gent, de conèixer tothom, no? Aquesta idea de poble que tenim tots, no sé si ha anat canviant amb el pas del temps. Bueno, clar, canvia, perquè canvia la gent. La gent a Tortellà, històricament, bueno, ha sigut un poble que, com dèiem abans, hi havia viscut molta més gent, quasi el doble, que, bueno, la gent per circumstàncies econòmiques, socials, doncs, van haver d'anar a buscar la vida en altres llocs. Molta gent ha mantingut la casa i ara, doncs, és la seva casa, doncs, que venen de vacances o venen a passar els moments que poden. Però després, evidentment, la gent gran que es havia mantingut, també, per desgràcia, se'n van anant, és llei de vida, i apareix gent nova, que de vegades venen de llocs que no tenen aquest hàbit, aquest costum, aquest hàbit de la relació, que és més impersonal, però bueno, jo crec que, a mica, la gent es va fent del poble, no? Aquesta cosa que el poble, que hi hagi aquesta relació, que hi hagi aquesta xafarderia sana, de saber qui ets, d'on vets, aquestes coses són més bones que dolentes, entenem, no? Perquè a vegades això a la ciutat es veu com una cosa estranya, però en els pobles és molt important tenir molt bona relació amb els veïns, perquè són els que tens a prop i són els que, si un dia els necessites, els que et podran ajudar, no? Llavors, amb el Covid ho vam viure, això. Exacte. El Covid vam crear inclús un grup de voluntaris que no va haver d'actuar mai perquè els veïns s'ajudaven entre ells. Per tant, aquesta part dels pobles, que al final ens acabem coneixent tots, penso que és una cosa que s'ha de mantenir, conservar i protegir. Entenc que, per tant, activitats com aquesta, no? Que aquesta fira és oberta a tothom, però fer activitats a nivell dels pobles que uneixi una mica, no?, el teixit social, és important des de l'Ajuntament. Importantíssim. Jo crec que és la clau de la qualitat de vida, de vegades és això, aquestes coses que no es veuen. No és si tenim més o tenim menys, allò de sentir-se que formes part d'aquest grup social i que el teu entorn és el teu entorn i pertanys a ell, i per tant tens aquesta protecció i aquesta companyia. I tant. Una de les coses que molta gent coneix Tortellà són les culleres de fusta. Aquí diu les culleres, diu tota la fusteria que sempre heu tingut. Parlàvem de la Fira de la Quaresma, on també hi ha tallers, mostres de tallers artesans. Com està aquest tema? És a dir, tota aquesta altra part més artesanal que Tortellà sempre ha tingut, en aquests moments? Bueno, crec que ha anat canviant. O sigui, abans era molt concret de les culleres, també abans havia sigut en un lloc que es feien espardenyes, que arran de les espardenyes es va crear la xiruca. No, recordem que a Tortellà es va inventar i es va fabricar durant molts anys la xiruca. Però ha canviat. Però, curiosament, apareixen gent que tenen gana, que continuen fent artesania, no específicament d'això, altres coses, i això és el que segurament trobem més a la part de la plaça, si els que pugueu venir a la fira, que veureu una mica, doncs, l'artesania local que tenim, que de vegades són artesanies molt petites, potser no són empreses que fabriquin grans quantitats, però que es manté, i nosaltres ens agradaria molt que es conservés i s'augmentés, si pogués, aquesta tradició artesanal, no? Perquè sempre hem entès que la indústria artesanal és una indústria molt més amable que altres tipus d'indústria. I tant. I això fa una mica, no, lliga amb tot el que dèiem també, encara que sigui una indústria artesanal més petita, exacte, amb també aquest fet d'estar al poble,
no podem tornar al 1700, en aquell moment, això no podem tornar, però adaptar-ho. No sé si també us noteu, Josep, que les generacions joves que poden venir a viure, que decideixen potser fer un pas de sortir de ciutats o de llocs més grans, també aposten més per aquest tipus de vida? Jo crec que sí. Suposo que la gent analitza la situació, la gent fins i tot que ve d'altres llocs, que ja han tingut una experiència de viure en una ciutat o en altres llocs, el fet que vulguin venir a viure a Tortellà o a qualsevol poble de la Garrotxa, perquè crec que tenim una comarca que estem tots prou bé, diguéssim, comparat amb moltes altres situacions, segurament analitzen aquesta situació, no? De dir, bueno, segurament als pobles ens manquen moltes coses, tenim mancances, doncs, a vegades del transport públic, de segons quins tipus de serveis, però en canvi tenim d'altres que no es poden tenir ni amb diners, ni pagant, no? Llavors, suposo que hi ha aquesta balança i la gent acaba prenent decisió. Jo, per exemple, jo soc de Tortellà, fa 30 anys que hi visc, i no ho canviaria, i tot i que ens falten coses, no? Evidentment. Però segurament no seria bo que els tinguéssim, perquè després ens convertiria en una cosa que no som, no? Llavors, també hem de ser, de vegades hem de ser coherents amb què som i no voler pretendre tenir una cosa que no ens toca, no? També, de fet, aquest serà la garantia que es puguin continuar per vivint als pobles, no? I que pugui haver-hi gent que també opti per poder venir a viure quan hi ha aquest relleu, o bé gent que ja és filla del poble i decideix quedar-s'hi a viure i no marxar, o gent que tingui ganes de poder venir. Sí, jo crec que la clau una mica és tenir els serveis mínims garantits, que això és important, perquè la mobilitat, tot i que és ara, evidentment, no és la mobilitat... No, que parlàvem del 1700. Però tampoc és fàcil. O sigui, la gent gran, ara, per exemple, tenen una sèrie de problemes de mobilitat, d'aquesta bretxa tecnològica no poden accedir segons a quins serveis bancaris, per exemple, totes aquestes coses. Crec que al final són molt importants i els pobles, si podem garantir que puguem solucionar aquests problemes del dia a dia i poder donar aquests serveis mínims, penso que bueno, tindrem... o sigui, ens mereixerem estar en un poble tranquils, amb una sèrie d'avantatges importants i no trobarem a faltar doncs, aquestes coses que de vegades són supèrfues però que de vegades són necessàries. No? I tant. Doncs convidem a tots els espectadors a venir a la Fira de Tortellà, a la Fira de Quaresma, aquesta fira amb tota aquesta història que tenim, una bona manera també de visitar el poble, de veure aquest espai renovat, ara doncs fa molt poc que inaugurareu, i també de conèixer una mica l'artesania que hi ha a fora, però també a dins de Tortellà. Josep Reig, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies i us esperem, i esperem que faci molt bon dia. Esperem-ho. I esteu tots convidats. Gràcies. Nosaltres acabem aquí la finestra d'avui. Demà hi tornarem per explicar-los moltes més coses. Adéu-siau.